Hola, gràcies per acompanyar-me un cop més a Més que viure. Una de les coses que ens comencen a preocupar quan anem adquirint maduresa amb els anys és la mort. Tanmateix, ens prenem la situació amb certa alegria i fem servir aquest estat per aplicar-lo a situacions que poden resultar una mica trivials. Quan se'ns espatlla un aparell i ens sembla que no té solució, diem que s'ha mort. Quan ens sembla que alguna cosa o algú ha patit un daltabaix irreparable, ho expressem dient que s'ha mort. Quan ens sembla que alguna cosa o algú no té cap possibilitat de sortir d'un mal pas, el sentenciem dient que està mort. Normalment, prenem el moment de la mort com la fi de l'existència, de tota possibilitat d'acció. Diem que cal defensar alguna cosa a mort, donant a entendre que la nostra lluita serà fins a l'últim sospir. Habitualment, ens aferrem a la vida i tractem d'allargar-la el més possible. Quan desitgem que la fi de l'existència no es produeixi, ens aferrem a l'expressió «mentre hi ha vida, hi ha esperança». Fins i tot els metges no donen per acabat aquest filet de possibilitats fins que estan ben segurs de poder definir si la mort és aparent, sobtada, absoluta. I amb tot i això, l'administració d'un funeral concedeix un marge per si de cas existeix l'eventualitat que no s'hagi produït la mort i encara hi hagi la possibilitat d'una continuació de la vida. Normalment, la mort ens espanta. Fins i tot pels que no tenen cap creença en la possibilitat de vida després de la mort, fugen de la seva trobada en creuar un carrer, al contraure una malaltia o en enfrontar activitats perilloses. I quan ens veiem davant la possibilitat de morir per una malaltia, ens aferrem a la vida consultant metge darrere metge per si de cas el diagnòstic anterior està equivocat. Des de l'antiguitat, l'ésser humà s'ha aferrat a la vida fins a elaborar tot un seguit de creences que ens fan transcendir a la vida palpable per continuar vivint un cop s'hagi produït l'últim sospir. A l'antic Egipte, els faraons eren col·locats en les piràmides amb els seus servents, tresors i menjar suficient com perquè el seu viatge a l'eternitat pogués realitzar-se amb èxit. En cultures com la maia, la mort era el pas per arribar fins als déus o tornar per ressuscitar entre els vius. En l'actualitat, l'hinduisme creu que l'ànima puja al cosmos per incorporar-se novament en un ser viu inferior o superior en funció de les accions que el mort hagi realitzat en vida. En totes les cultures, procurem allargar la vida dels morts amb quadres, fotos, monuments o qualsevol altres representacions artístiques. Fins i tot, ens hem donat un dia cada any en què es recorden els éssers estimats morts com si poguessin estar presents al nostre costat, ni que sigui de manera simbòlica o per recuperar el seu record en el nostre pensament. Així, i tot en vida, procurem perllongar el moment de la nostra mort embalsamant-nos amb cosmètics, intentant allargar la nostra joventut i la nostra vida amb cirurgies plàstiques, cuidant-nos amb esport o alimentació. Fins hem pensat en la congelació del nostre cos perquè la nostra vida segueixi quan s'hagi descobert la manera de fer-ho amb algun remei desconegut en l'actualitat. La creència que la vida continua després de la mort es vesteix de diferents creences segons la cultura i el moment històric. Des de l'antiga Grècia, la immortalitat de l'ànima és la base de totes aquestes creences. Per a uns, l'ànima queda en un lloc esperant el judici diví,
Per altres, vaga fins a trobar un receptacle que li permeti seguir en el món dels vius. Per altres, és com un somni que espera despertar una nova albada. Quina és la realitat? La resposta a aquesta pregunta depèn del concepte que tinguem del que és un ésser humà. Nosaltres proposem el que ens diu la Bíblia, quan l'ésser humà li arriba l'últim sospir. Déu va crear l'ésser humà construint un cos i insuflant la capacitat per viure. El resultat va ser una persona amb capacitats intel·lectuals, emocionals, socials i espirituals, és a dir, una ànima o ser vivent. El relat dels orígens de la humanitat ens ho explica així. Llavors Déu, el Senyor, va modelar l'home amb pols de la terra, li bufà a la cara alè de vida i aquell model d'home que va fer es va convertir en un ésser vivent. Per tant, podem dir que l'ésser humà és cos que podem veure i tocar, sospir diví que encara que existeix no ho veiem i com a resultat ànima vivent que ens fa pensar i decidir el que som i el que fem. Posem un exemple. Per una banda tenim una bombeta, d'una altra tenim un fluid elèctric i per l'altra tenim la llum. El nostre cos és la part física, palpable, material, de la nostra existència. Alguna cosa que podem veure i tocar. El fluid elèctric, que no veiem, però que existeix, seria l'alè que Déu li dona a l'ésser humà perquè visqui. L'ànima, el resultat d'aquesta unió, de la unió d'un cos i del buf diví. Aquesta alè que no veiem, però percebem, ja que les persones podem arribar a ser simpàtics o antipàtics, o podem decidir estudiar o treballar, o podem decidir estimar o odiar. La pregunta clau és, a on va la llum quan tallem el fluid elèctric? Es guarda en algun lloc? Podem emmagatzemar-la? Efectivament, ni podem guardar-la, ni fer-la levitar en cap lloc, simplement desapareix. I només torna a aparèixer quan a la bombeta li tornem a insuflar el fluid elèctric. Així és en la nostra vida i amb la nostra mort. L'ànima desapareix. L'alè torna a Déu, que el va donar, i el cos es descompon tornant a ser pols d'on va venir. Jesús ens va dir: jo he vingut perquè tingueu vida i perquè la tingueu amb abundància. Jo sóc la resurrecció i la vida. El qui creu en mi, encara que mori, viurà. Sí, amic. La bona notícia és que Déu, que va crear els mons, la terra i tot el que hi ha en ella, inclosos nosaltres, pot recrear-nos estant morts i donar-nos novament el seu alè de vida i vida inacabable. En l'ésser humà hi ha una tendència a la infinitud, a la continuació, a l'eternitat. En totes les cultures i en tots els temps,
Els éssers humans hem conservat el desig de viure que Déu ens va donar al crear-nos. Tots desitgem seguir vivint. La nostra vida pot estar plena d'ansietat, angoixa i horror davant la mort. Però Déu capgira els teus temors i t'ofereix un futur tranquil·litzador, amb una nova esperança i una àmplia perspectiva. T'animes a confiar que el nostre Creador pot i vol seguir sent el teu amic mentre visquis i fins i tot donant-te la vida després de la mort? Així és, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més al voltant del que hem parlat, t'invito a entrar en la web quecurso.es. I si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots fer-ho en hola@homemedia.es. I trobaràs el Déu que pot donar-te consol en aquesta vida i l'esperança d'un futur etern. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per acompanyar-me. T'espero en el proper programa.